A vista de dron descobrim alguns dels atractius de Nou Barris, familiars per a la gent del districte, però poc coneguts per barcelonins i turistes de fora de la ciutat. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha elaborat un pla turístic per atreure visitants al districte i d'aquesta manera impulsar l'activitat econòmica als barris. Si la persona ve a passar el dia aquí per conèixer una determinada ruta, si després es queda a dinar, per entendre'ns, doncs ja ens interessa això. És a dir, una mica el que ens ha passat amb la ruta de tapes, d'allò també hem après, és a dir, ha tingut molt èxit, ens ha permès incrementar les ventes als comerços al voltant del bar que, que està a la ruta de tapes i de vegades fins i tot els propis bars han hagut d'incrementar la contractació de personal. El mapa turístic de Nou Barris situa 22 punts patrimonials, històrics o singulars, dividits en 4 rutes. Una és la de Can Dragó, que inclou el cementiri de Sant Andreu, dit així perquè originàriament eren terrenys de Sant Andreu del Palomar. Té uns panteons i unes tombes molt maques, de gran bellesa, d'estil neoclàssic, d'estil modernista. Interessant veure el cementiri hebreu, també la zona dels protestants, després les tombes del col·lectiu gitano. Ben a prop, la ruta ens porta per les masies de Can Valent, i de Can Verdaguer, la darrera masia en actiu a Barcelona, que avui dia s'ha recuperat com a centre cívic. I des d'aquí, la ruta ens dirigeix al Parc Esportiu de Can Dragó i als Aurigues Olímpics. És una reproducció d'una escultura que originàriament estava l'any 1929 en l'estadi olímpic de Montjuïc. Per seguir les rutes, l'Ajuntament ha distribuït uns 15.000 tríptics en els diversos equipaments municipals.